Idò, sí, amics, ara arriba un dels moments més esperats d'aquest programa. Arriba la secció de... Bon Nadal a tothom! Espectacular, Juan. Bon Nadal, audiència d'Iletres. He vengut, Marta, aquí personalment, a desitjar-vos a tots un bon Nadal. Vosaltres, companys, Marta, la mujer de rojo, eh? Què fa de fer el programa? Vas per feina, eh? Xavi, què passa? Que ha vingut d'una boda directament a presentar el programa. Sí, ara te dones puros, tranquil, no te preocupis. Un poquet, un poquet. Ah, que sí. Tenc un somni, eh? Tenc un somni i el vull complir. Jo, per complir els meus somnis, faig qualsevol cosa. Jo vull donar les campanades aquí a IB3. Sí, sí. A més, tinc el títol i tot, eh? Juanga per Cap d'Any. Vos imagineu? Quedaria molt bé, eh? Idò, per aconseguir el meu somni, ho he donat tot. Ho voleu veure? Vinga. Vinga. Com anem? Aquí me teniu, a les portes d'IB3 Televisió. Enguany, la gent de futbol de Can Nostre vol que jo, en Juanga, doni les campanades de Cap d'Any. Que no vos ho creïs? Ara ho veureu, aquí, a la meva secció que es diu A l'art amb en Juanga. Ja estic aquí a maquillatge, com les estrelles, perquè me facin la prova de maquillatge per donar aquestes campanades de Cap d'Any a IB3 Televisió. Sí, la gent de futbol de Can Nostre vol que en Juanga doni les campanades d'enguany. Ho voleu veure? Mirau. Jo sóc en David Camps i vull que en Juanga faci les campanades d'IB3. Per tu, Juanga. Vull que en Juanga faci les campanades a IB3. I si no, que els faci la Puerta del Sol a Madrid, que s'ho mereix. Jo també quiero que Juanga de les campanades en IB3. Si IB3 vol tenir realment audiència a final d'any, en Juanga ha de donar les campanades. No n'hi ha d'altra. Des d'aquí, Julián Ronda propone a Juanga dar les campanades per a Navidad. Pues en IB3. A mi m'agradaria que enguany en Juanga donés les campanades a IB3 Televisió. Jo també vull que en Juanga faci les campanades a IB3 Televisió. Ja ho heu vist, la gent del futbol de Can Nostre vol que jo doni les campanades enguany aquí a IB3. Hombre, mira qui tenim aquí. A dues persones que saben molt bé el que són donar les campanades a IB3. Victoria Maldi, com estàs? Hola, com anem? Supos que t'ho diuen molt, això de que estàs més guapa al natural que a la televisió, no? Gràcies. Jo te dic que estàs guapa a la televisió i al natural. Imagina't, eh? Moltes gràcies. Carlos Hernández, eh? No te m'ho posis gelós, tu també estàs molt guapo, eh? Estàveu decorant l'arbre. Han de decorar l'arbre de Nadal d'IB3. Ha quedat molt bé, eh? Ha quedat molt bé. Vosaltres sabeu molt d'això de donar les campanades a IB3. I jo he vengut perquè me doneu consells. Quin consell li donaríeu a qualcú que vol donar les campanades per la tele? Jo te diria que precisament enguany també els adon jo amb el casta. Perdona, que tu dones enguany les campanades? Sí? O no ho saps encara? Es tracta d'intentar que en Juanga, presentador de futbol de Can Nostre, que faci la seva secció Alerta amb en Juanga, faci les campanades. Què vol dir, l'Enfro? Els ho volia fer jo. Ai, doncs ja arribes tard. Però bé, igualment te poden donar quatre consells per si... Algun dia, algun dia. Però hem tancat 2014 l'any que ve. Per exemple. Sí, sí, sí. 2014, la rebuda pel 2015. Per exemple. Tenim tancat. Joan Namaldi. Bueno, quin consell donaríeu a qualcú? No cal que duguis la capa, per exemple, de Ramon García. No és necessari. Molt bé, m'ha llevat un pas de damunt. No te'n mengis el rem, simplement concentra't, perquè no hi ha temps per fer tot, no? No hi ha temps. I, sobretot, passa molt de gust, perquè és un moment únic i màgic. Molta sort per enguany, ja que jo no puc estar, molta sort. Moltes gràcies. Te veurem, Maldi. Te veurem. Vull veure a tots, eh? Davant la tele, per donar la benvinguda en el 2014. Ja saps el que te posaràs, que això m'ho tipus. Entendràs que estiguem pendent de tu, no? No tant d'en Lorenzo, no? I el Mas? Sí, s'ha acabat de dubtar. Cantem una Nadala per acabar, alguna coseta. Una coseta, sí, ara ja sé. Un del 25 de desembre. Fum, fum, fum. Fum, fum, fum. Bé, aquesta que la sabem tots, i la cantau en jo també. El 25 de desembre, fum, fum, fum. El 25 de desembre, fum, fum, fum. Ha nascut un minyona rossi blanquet, rossi blanquet. Fill de la Verge Maria, ha nascut dins l'establia. Fum, fum, fum. Espectacular, eh? Quina espectacular, Maldi, moltíssimes gràcies, eh? Gràcies, Maldi.
Un plaer. Senyor Hernández, sobretot molt d'anys, company. T'agrada la meva secció, no? M'encanta, m'encanta. Aquest home que m'ha de renovar, m'ha de renovar. No? Gràcies. Que vos penseu que jo amb aquest sense donar les campanades. No donaré les d'enguany, però sí que donaré les campanades de futbol de Canostra. Vaig a canviar-me, ara mateix me'n vaig cap a Cort i vaig a fer les campanades per vosaltres. Vinga, fins ara. Estic preciós per fer les campanades. Com anem? Benvinguts, aquí estem, a la plaça de Cort per donar-li la... Què fas aquí? Clar, que m'entero que donava les campanades i no m'ho podia perdre. Però anem a veure. Bé, no està malament, no està malament, perquè, clar, de vora d'un gran presentador, la nit de Cap d'Any, ha d'haver una presentadora guapíssima, com tu, Rosa, que guapa que vens. Dóna't una volteta, mira, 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 que guapa, t'ha posat el primer que has trobat, no? Està elaborat, oi? No, ja ho veig. Bueno, estàs emocionada o no estàs emocionada per estar aquí en aquesta nit de Cap d'Any, en el dia 10, el 2013, i donar la benvinguda al 2014. Amb ganes, ja tenim moltes ganes, que comenci de nou any. Moltíssimes, eh? Queda ja poquet, perquè arribi la mitja nit i puguem sentir aquelles campanades que tant ens agrada i ens dona la benvinguda al 2014. Rosa, estic molt nerviosa. T'has donat compte quanta gent ha vengut aquí a la plaça de Cort a viure les campanades amb nosaltres, perquè ens han vengut a veure nosaltres. Que t'he aprofitat, tot d'una ja en la manera. Hombre, és que, clar, hem d'entrar bé en el 2014. Bueno, això ja està a punt, està a punt ja, perquè queden segons perquè arribin les campanades. Hem de recordar que començàvem amb els quarts, que són quatre, quatre quarts. A casa tothom atents. Com fan els quarts? Tolón, tolón. Sí, un poc més seguit, ja. I després les campanades, que són 12, que fan? També 12 tolons. Més o menys, I de vinga, ja estan a punt de sonar. Comencen els quarts. I ara, les campanades. Una. Dues. Tres. Onze. I dotze. París 2014. Clar que sí, Rosa. Feliç any nou. Feliç any nou, bon. Que guapa, que aquí no m'ho va voler. Sí, tu ho fiques mal, molt bé. Molt bé. Feliç any 2014 a tota la gent que està a casa, faltaria més, i vos desig que en el pentagrama de les vostres vides només s'escriguin notes de pau, amor i felicitat. Que profund, jo esperava la copa de xampany. Bé, tu vols prendre una copa? Claro, hem de brindar. Sí, clar, anem a prendre una copa aquí ja. No saps res. I així, com li agrada el cos a cos, com li agrada paupar el bon Juanga, Marta? Aprofito qualsevol ocasió. I, Marta, quina millor manera d'acabar aquest programa, d'acabar l'any, que amb música? La setmana passada vàrem veure un petit tast i avui gaudireu de la versió íntegra de la Nadala que ha composat Jaume Sureda per Futbol de Canastra. Nadal, que no falti cap gol. I tampoc futbol de ca nostra. Que no faltin balons plens de màgia. Ni xerrades que prenen es vol. Ja ha arribat el mercat de l'hivern. Nous fitxatges com regals de Nadal. Sense grogues ni vermelles, bon joc. Targetes i entrades no en vull per Nadal. Cobrar l'aguinaldo vendran els pitxitxis i els millors porters, periodistes i reporters,
que mos conten les coses com van. Tots els àrbits que mos foten sany i els defenses que posen espany. Cada rialla l'hem de compartir, futbol de casa nostra també per Nadal. Nadal vestit de blanc, com ses bretxes del camp, mos dona alegria i un bon any. Nadal vestit de blanc, com ses bretxes del camp, mos dona alegria i un bon any. Emocionat, Xavi. Que bé, que havia de punt ara mateix, eh? Vaja, bueno.